Hola, bona tarda a totes i a tots. Explicaré una miqueta la posició del grup PSC Podem, Roquetes, respecte a lo que s'ha treballat avui en el ple. Primer, hem votat una moció que tracta sobre l'adhesió al pacte d'alcaldesses i alcaldes pel clima i l'energia. I en aquest sentit, evidentment, hem votat a favor. Creiem que hi ha molta feina a fer i, a part, tenim molt poc temps per fer-ho perquè ja anem tard. Llavors, està bé que es prengui aquesta iniciativa, però també està bé que es comenci a treballar, efectivament. O sigui, no és suficient en anar firmant pactes, sinó que necessitem posar-los en pràctica. No? I aquí, des del nostre grup, oferirem el nostre suport sempre que es vulgui crear una comissió de treball o el que faci falta. Després també hem votat una moció per la suficiència financera dels ens locals, en la qual el govern espanyol ara fa poc ha signat un acord amb la Federació de Municipis, en la qual demana que per fer front a aquesta crisi i a les necessitats econòmiques, els ajuntaments que tenen un romanent de tresoreria positiu el transfereixin en la seva totalitat a l'Estat, no?, per poder gestionar-ho. Hem votat a favor de la moció realment perquè creiem que, a veure, aquests diners són estalviats per l'Ajuntament i està bé que l'Ajuntament pugui gestionar-los. Creiem que l'Ajuntament té capacitat per fer bons projectes, per poder cobrir necessitats molt importants, però també és veritat que se mos ha recriminat, no?, que és com una espècie d'espoli per part del govern. I això tampoc és veritat, perquè aquesta transferència és voluntària per part dels ajuntaments. De fet, hi ha molts ajuntaments que han dit ja clarament que no pensen transferir res. I a part és que no és un espoli, és uns diners que ens aniran retornant, i ens aniran retornant progressivament en 15 anys. No? A part d'això, doncs, bueno, ratifica que nosaltres hem votat a favor i creiem que si hi ha un projecte de bona gestió al municipi, aquests diners s'haurien de quedar aquí. Després hi ha s'ha presentat una altra moció que era per retirar els honors al rei Joan Carles per tota aquesta polèmica que ha sortit, no?, dels diners que té repartits pel món. Nosaltres ens hem abstingut perquè, bueno, no està encara ni investigat ni encausat i ja s'està, diguéssim, políticament i socialment jutjant. Ens volem esperar a que comenci la investigació i si realment hi ha indicis de delicte, nosaltres defensem fermament en que el rei, pues, haurà de donar les explicacions pertinents i respondre per les seues responsabilitats, si es dona el cas. S'ha de separar la figura del rei com a institució de el que hagi pogut fer ell com a persona individual. Vale? També tots coneixem casos de figures institucionals que han delinquit també en aquest aspecte i no han anat a parar ni a la presó i no han retornat tampoc els diners que s'han perdut. Vale? Llavors, també el que demanem és la mateixa vara de medir per a tothom. No? Volem justícia, però la justícia hauria de ser igual per a tots. Després també s'ha presentat una proposta de modificació de crèdit, com és habitual ja en tots els plens. El nostre grup ens hem abstingut. Sabem que el sistema de modificació de crèdit és una pràctica usual i força normal, no?, en els ajuntaments per fer front a les incidències que van sortint. El que passa que és una pràctica, diguéssim, ja normal, superhabitual. I nosaltres creiem que també respon a una falta de previsibilitat a l'hora de fer els pressupostos i al no tenir en compte les propostes que fem els grups de l'oposició. En aquest aspecte creiem que se pot millorar bastant. I després, per acabar, s'ha presentat el grup de Junts, ha presentat una moció per demanar una línia d'ajudes directes al sector comercial, pimes i autònoms de Roquetes i, evidentment, l'hem votat a favor. Hem rebut un no rotund per part de l'equip de govern d'Esquerra, que ens han dit que això és impossible, que no es pot fer, que legalment no es pot fer, que l'interventor diu que no.
Està clar que si no hi ha voluntat política no es farà. Nosaltres hem votat a favor perquè creiem que amb voluntat política hi ha maneres d'estudiar el que legalment sí que és possible i creiem que sí que és possible el fet de poder donar alguna ajuda als comerciants de la nostra ciutat que efectivament en la crisi que estem vivint amb la pandèmia pues, ho estan passant molt malament. I bueno, senzillament restar a la disposició dels ciutadans per si volen més informació o conèixer de primera mà la nostra posició respecte a aquests temes. Recomanar que vagin mirant els vídeos dels plens i ens vagin seguint per estar informats sobre les decisions que es prenen aquí. I ja per acabar, sobretot, cuideu-vos i molta prevenció, molta responsabilitat perquè són moments difícils. Vinga, bona tarda.